just enough. We got so much love. Just say amen. Just say amen. I need you.
Valencians. Sóc la porta de Serrans. L'any 1398, dia 19 del mes de març, van acabar les obres de la meua construcció. Unes torres defensives, sí, però principalment la més noble i majestuosa porta d'entrada a la ciutat de València. Falleres i fallers, la capital del Túria, desperta del malson d'un hivern que ens ha gelat la sang i el greix. L'aigua que ens dona la vida i ens la furta, que rega les nostres collites i ens regala xufes, arròs i fruites, ha fet emmudir la veu dels homes. Bé sabeu que quan callen els homes parlem les pedres. Soc testimoni viu i mut des de l'edat mitjana, però esta nit alce la veu perquè València mai més no siga la gran silenciada. Tic-tac, tic-tac, el moment ha arribat. El pregó de la festa, el crit, el clam, la crida, el reclam. Ai, jo em quede de nou totèmica, imponent i fotogènica, però muda i calladeta. Gran silenciada. A les portes de la primavera escoltem el cant de l'Estorera de Lleida. Bon dia, senyor Ramon.
febrer, tremolant de fred i d'emoció, en la gran crida fallera, és per a mi un honor sumar la meua veu a esta rapsòdia fallera. Arriba ara l'himne de la festa, una partitura del mestre Serrano, que esta nit versiona Quique Soriano. Voldria que alçàreu els braços i els mòbils, il·luminant la foscor d'esta nit. Als peus de la senyera, convertim en un cel estrellat esta València fallera. El meu amor infinit a València, a la meua terra i a la meua gent. Per a vosaltres. Açò va de cor per a tots vosaltres. Valencianes i valencians, falleres i fallers, fan entrada a la tribuna les components de l'acord d'honor de les falleres.
falleres i falleres. Fan entrada a la tribuna les components de l'acord d'honor de les falleres majors de València per a les falles de 2025. Amb tots vostès, les falleres majors de València de l'any 2025, Berta Peiró i Lucía García. Valencians i valencianes, falleres i fallers, bona nit a tots. Esta nit estem ací en les Torres de Serrans, en la plaça de la Crida, per a donar les claus de la ciutat a Berta i a Lucía, falleres majors de València de l'any 2025. Unes claus que són també de tots vosaltres i que porten gravat gràcies de tot cor. Gràcies per la vostra infinita humanitat i gràcies per mostrar el cor, la grandesa del cor de les valencianes i dels valencians. Unes claus que són també de les nostres pobles, de Castellar Oliveral, de Fort d'Alcedo i de la Torre. Els nostres pobles afectats per la Dana i de tots els pobles, veïns i germans que han patit tant, són també de tots ells. En aquestes falles obrim el nostre cor a tots els fallers que venen d'altres pobles, tant avui en la Crida com en la Frena, en tot moment. Més que mai hem de ser el cap i casal. Estes falles, més que mai, som el cap i casal. Avui estem ací per a que les nostres ambaixadores ens dirigisquen unes paraules, les nostres lideresses, les responsables, les ambaixadores d'una festa patrimoni de la humanitat. Elles són les que ens portaran molt lluny i molt alt a tots els fallers i les falleres. I com mana la tradició, ara ha arribat el moment, les faig entrega de les claus de la ciutat, per a que obriguen les portes de València a les falles i al món. Visca València! I visquen les falles! Escoltem ara les falleres majors de València. Pobles de l'Horta Sud, Ribera Baixa, Ribera Alta, Camp de Túria, la Safor, la Folla de Bunyol, la Plana d'Utiel-Requena, els Serrans i les pedanies de la ciutat de València. Valencians i valencianes, falleres i fallers, gent de tot el món,
en un dels anys més difícils per a la nostra terra, així estem, alçant-nos de nou, perquè la riuada no s'ha endut el nostre amor per les falles. Deia el poeta Pasqual Llull i Jiménez que tot és cendra i és fum que escampa el vent. I és que les falles són la festa que s'alça de les cendres i mira al cel. Són la flama que crida al vent, que ja estem en falles! Fa més de 70 anys que aquestes històriques torres dels Serrans ens acullen per a donar la benvinguda a la nostra festa que ja arriba, com arriba cada any la primavera. I és que enguany també arribarà No podíem imaginar el que anàvem a viure els mesos passats, tot el que hem perdut i els que avui falten ací. Amb tristesa, però amb fortalesa, començarem un moviment imparable. Quants ponts de solidaritat fallera es van obrir des del primer moment? Quants casals oberts 24 hores com una llum encesa enmig de la foscor? I aquesta joventut fallera que ha sigut compromesa, alegre i generosa, com són els més menuts de la festa. Fallerets i falleretes! Xiquets i xiquetes de tot el món! Des d'estes imponents Torres dels Serrans vull que la meua veu i la de la meua cor d'honor siga la vostra, que el nostre cor siga el vostre i que tots, a una veu, encenguem la flama de les nostres falles. M'agradaria recordar aquelles persones que han patit els efectes de la gana, especialment als xiquets i xiquetes. Des del cor d'esta festa, sigueu o no del cap i casal, vos enviem la nostra calor i la nostra força. I vull dedicar-vos un missatge d'esperança. El sol sempre torna a brillar a València, com el foc sempre torna a brillar en les falles. Vull també que recordeu aquestes paraules. A les falles tot és possible, perquè la màgia de les falles batega en els cors de la gent que les viu amb passió. Que cada comissió siga encanta la unitat i que cada flama siga una abraçada per a totes i tots. Falleres, fallers, siguem llum, esperança i germanor. Infantils, vosaltres sou la il·lusió que ompli els nostres carrers amb somriures i color. El passat ens inspira, el present ens uneix i el futur és nostre. Fem que la gent de tot el món comprenga que les falles són el reflex del nostre poble, l'ànima de la nostra ciutat i que cada faller i fallera infantil és una promesa que la nostra festa no s'acabarà mai. La meua cor d'honor i jo vos convidem a omplir València d'amor, a ballar al primer tabal i la dolçaina i a sentir l'orgull de formar part d'esta gran família fallera. I com va dir el poeta Vicent Ballà, mentre dins de la seva capella la xeperudeta valenciana s'empare i queden les flors per a la frena, València tindrà falles. Amb el somriure d'una xiqueta i l'ànima d'una fallera, desitge que aquestes siguin les millors falles de les nostres vides. Fallerets i falleretes! Que comenci la festa, que s'il·lumine València, perquè les falles són vida, són passió i són un somni que mai acaba. Perquè les falles són la festa més bonica del món!
Així és, les falles són la festa més bonica del món. Per això, junt a la meva cor d'honor, vull animar-vos a fer València nostra, perquè les 13 dones que enguany vos representem també formem part d'aquesta generació que ha sigut un exemple per a tot el món. Per això, davant dels nostres fallers i falleres, vull dir que sou el meu orgull faller. Poble valencià, així estem per alçar-nos de nou, per a tornar a començar junts, de la mà, una València preparada per a rebre a totes i tots. Per això vull enviar un missatge al món. No os olvidéis de Valencia. Los valencianos y las valencianas os necesitamos. Os estaremos esperando para deciros bienvenidos a Valencia, la ciudad de la solidaridad infinita. Fallers i falleres, hem d'eixir als carrers per a retre homenatge al nostre folklore, a les nostres bandes i la seva música. Fem sonar cada mascletà, cada traca i cada castell com si fora la primera vegada que els escoltem. Plantem falles, fem viatjar els ninots dels tallers a les places, com si fora la primera vegada que contemplem el miracle de poder fer-ho. Fallers i falleres, preparem-nos per a vestir la nostra indumentària, que les sedes i els brocats brillen a la llum del sol de València, que ningú es quedi a casa, que la nostra tradició està viva i la feu tots vosaltres. València i les Falles vivim una història d'amor que perdura en el temps, herència d'un poble que estima el seu llegat, patrimoni immaterial de la humanitat i que construïm dia a dia amb el cor apassionat de cadascun de vosaltres. Perquè som història i som futur, som una veu que crida que es pot viure amb pau i alegria, amb germanor i braços oberts. Fallers i falleres, alceu els vostres estendards tan alt que arriben fins als que ja no estan ací. Ells ens van ensenyar a cuidar i gaudir de la nostra festa, perquè no hi ha res millor que sentir-se orgullós de la terra en què vas néixer. Podem dir que estem molt orgullosos de ser valencians i valencianes, de ser falleres i fallers, perquè la vida ens ha tornat a demostrar que ser faller és la millor versió de ser valencià. I ara sí, valencians i valencianes, falleres i fallers, cridem al món sencer que el nostre moment ha arribat. Cridem al món sencer que ja estem en falles. Visca València i visca les falles. Escoltem ara l'himne de la comunitat valenciana interpretat en directe per la banda simfònica municipal i seguidament l'himne nacional.